història del paper parteix una mica del joc d'ombres que fa les escultures, no? O sigui, les peces, quan projectem l'ombra, sempre m'agrada de jugar molt amb la il·luminació, i llavors a partir d'aquí, no? Va ser com els controls de paret, o plegar-lo amb el mateix, crear unes finestres, i llavors hi ha un joc de sobreposició per donar-li profunditat. Perquè les capes de paper que se dobleguin tornen a donar... És el mateix paper, és un paper fet a mà de llit, artesanal, que feia amb canavanyoles. I llavors amb alguns he jugat amb el fons colorit. I la idea és aquesta, que sigui una cosa molt fina. Molt fina, molt gran, molt fina. Més explicaves que el paper ha de ser de llit, ja pot ser de cotó, perquè bueno, no funciona... Va molt millor que ell, sí. Millor que ell, no? És una idea doncs, amb el paper, fins a la barba, aquest punt més deixant, artesanal, no? Que hi dona un acabat doncs, més artístic, no? I aquest punt d'arrugat, que crec que té un encant, perquè no només és el vertex, sinó que són les petites ombres que fa el paper tot, sí. Amb el seu petit arrugat, no? Que és el que... Sí, o sigui, tot el que veiem és perquè a través de la il·luminació se'ns projecta una ombra. Ei, no sé aquí no passa. És com el que... Cuidado, que si cau això, em deixa el pecat. Doncs això, que no hi ha... O sigui, aquí no hi ha tinta. Llavors, si veiem una línia és perquè hi ha un tall i es projecta l'ombra. Varios duplecs, retallats, quan coincideix que no hi ha el duplec, no? I si juguéssim una mica amb la llum, després d'arribar d'un lloc a un altre, les ombres... Les finestres amb les ombres... Canviaria una mica, clar. És una mica un joc sortit, bueno... De totes maneres, el paper, molts artistes, quan treballen el paper, trobar el paper adequat ja és una... Bueno, és tota una peregrinació d'experimentar, buscar, provar papers... Això que comentaves ara... A vegades et trobes... Trobar ràpid o... No, no, et trobes tu. Em refereixo que a vegades anem adquirint material, no? Com la fusta. La fusta d'aquí, quan la treballes ja és seca, no? Llavors, o sigui, tens troncs i tens papers i quan trobes un artesà que fa un paper et compra i no en fas de res fins al cap de 3 o 4 anys, trobes el calaix. I en aquest moment, o sigui, on va sorgir aquesta idea del paper, ja et dic, és com un joc inconscient, no? Has de treballar molt amb aquest tipus de peça i aquest joc de peça va suportar una mica pla, agafar-lo i aplanar-lo amb una superfície, sí. Jugant pel volum, les ombres que provoca el mateix paper i la textura que té el paper, no? Sí. Bueno, de fet, amb aquí podríem comentar... No és un descans, no t'havia pel·lis més de l'escultura. No? Sí. Per desconnectar una mica. Perquè tu explicava com a anècdota que la peça rossa, aquesta de Miguel, que era 80, era un tron que portava 10 anys secants, no? Sí, sí. Això perquè la fusta estigués tota ben seca per poder-la treballar, per poder-la obrir tota sencera, per poder-la fer la seva obra. No? Totes acabades, avançades, polides, perfectes, amb el suport. Aquí és una altra cosa molt senzilla, però molt elegant, que són els suports que hi posen allò. Els suports amb planxa, amb metall, amb els elements, aguanten el mínim. Però el suport ja és una petita escultura dintre la pròpia escultura. No? Aleshores, bé, quan un dia vas a un poble, com és que es diu d'Empúries, on hi ha cada les cases, veus coses, i veus un artista que fa una cosa així, home, no sé, no? Que veus algú diferent, que fa alguna cosa diferent que no ho vist abans. No? Aleshores dius, això pot ser interessant, mirem-ho, ens ho mirem, ens ho retenim, ens ho triem. I bueno, a partir d'aquí ens ho anem fent un paper molt. No? També arriba un moment en què el Jordi ha plantat mica en mica, a petites cosetes, a una col·lectiva, d'estiu, unes peces, i arriba un moment que també diu, bueno, doncs hem de presentar l'artista amb una mica més de força, amb una mica més de obra, no? Perquè la gent també pugui conèixer més peces d'aquest artista. Aleshores, és un artista jove, llicenciat en Belles Arts, escultura, moltes coses fetes, i aquest és el que tenim. Jordi, vols explicar més coses tu mateix? No. No? No. Llicenciat a Olot, per això. Llicenciat a Olot, per això. Que no val tant. Que no val tant. No val. Sí que val. Estic ara als Olot. Tu no imagina't. Tu no imagina't. No penses que es passarà. El que està